Senyores i senyors, benvinguts a la Ciutat dels Llibres, el programa que fem a Televisió de Girona en col·laboració amb la Biblioteca Balbi, en aquest programa que sempre ens agrada dir metafòricament que és això, un punt de trobada de diverses persones que tenen un amor, un apreci pels llibres. I és clar, a les ciutats el que passa és que hi ha persones de diferents tipus i a vegades els qualifiquem o ens en fem una imatge que segurament potser després canvia. Però si a una persona li diuen científic, doncs te l'imagines amb bata blanca, amb, no sé, amb un microscopi, amb un ordinador, amb un laboratori, amb tot objectes estranyíssims, i de llibres més aviat pocs potser n'hi posaríem. El que passa que ni el món ni les persones són compartiments estancs i avui veurem això, que més aviat potser són més vasos comunicants que no pas una altra cosa. I qui ens ho respondrà és un catedràtic de Química Física de la Universitat de Girona, el professor Miquel Duran. Professor Duran, benvingut, com estem? Doncs gràcies, estem molt bé. És vicerector, a més, de la Universitat de Girona, de l'àrea de Política Científica i Planificació Estratègica. Exacte. Si tenim temps ja preguntarem exactament què cal planificar estratègicament a la universitat. Això està bé. La política científica ja més o menys la podem intuir, però avui el que ens interessa és parlar de llibres. Molt bé. I amb una persona que, esclar, no sé si la seva